econòmic d'Evitec, l'Hospitalet de l'Infant. Mireu, us cuinarem un pollastre de quilòmetre zero, un pollastre d'una raça que es diu penedesenc. És un pollastre de pastura lliure que, a més, es fa gran aquí al nostre territori, al nostre municipi, en un poble concretament que es diu Almadrava. El cuinarem, farem una petita cocció amb un caire oriental, perquè utilitzarem unes verdures saltejades d'una certa forma i l'acabarem de cuinar amb una recepta d'aquelles de tota la vida, que no és res més que un mar i muntanya amb unes gambes, i també afegirem un nap per donar-li aquest punt una miqueta més àcid. Els ingredients que necessitem per fer aquesta recepta són els següents. Mireu, en primer lloc hem de fer com una mena de brou amb tot això que tenim aquí amb aquesta safata. Alls tendres, on aprofitem també la part verda, una mica d'all puerro, 2 alls d'aquests secs que hem esclafat, i després ceba tendra, que també aprofitem la seva part verda. Aquesta seria per fer la primera cocció, diguéssim, el coure, diguéssim, aquest pollastre amb aquestes verdures. Què més hi ficarem? Doncs al mateix coure farem com una mena de brou on hi afegirem aquest nap. Un nap que en 25 minuts en tindrà prou. I després ja, per últim, per acabar de rodonir aquest mar i muntanya, el que farem serà saltejar una mica aquestes gambetes, que també us he de dir que aprofitarem les seves pells per fer una mena d'oli on acabarem de confitar el nap. En primer lloc, el que farem serà deixar reposar o marinar uns 20 minuts, que serà el temps de cocció d'aquestes verdures, la cuixa de pollastre. Mireu, amb aquesta cuixa de pollastre el que hem fet ha sigut treure-hi una mica l'os que l'ajunta, diguéssim, el que és la carcassa, i mantenim el que seria el pernolet sencer. Així, veieu que és un pollastre esplèndid, carn vermella, 100%, deia abans que era de la raça penedesenc, i és dels nostres amics, la Lídia i l'Arnau de Pollastres Avià. Què fem? El deixem aquí, reposem amb un puntet de sal, no massa, rectificarem sempre al final de la cocció. I aquí tenim una mica de vi blanc, això és un vi blanc de la Terra Alta, és una garnatxa blanca, i hi hem ficat unes boletes de pebre negre i uns clauets d'olor. Ho tirem tot aquí, i això ara, durant aquests 20 minutets que tardarem en saltejar les verdures, ho deixarem tapat i que vagi reposant i que es vagi marinant. Molt bé, vinga, ara, com us deia abans, mentre el pollastre se'ns està marinant, el que anem a fer és arrostir aquestes verduretes, saltejar-les una mica, començant sempre per l'all, i que el foc, quan hi fiquem l'all, sobretot que no estigui massa fort. Vinga. Res, comptem fins a 5 i pràcticament ja podem ficar la resta de les verdures. Començant per la llet d'aquell tendre, una mica de puerro, més o menys a parts iguals, i per últim la ceba tendra. És important que fem un bon sofregit. El sofregit de qualsevol recepta que feu, sempre es marcarà el sabor final del plat. Per tant, amb aquesta recepta que anem a fer, tindríem dues opcions. Fer-la de la manera clàssica, que seria com iniciar un brou, és a dir, posem les verdures, l'aigua freda, el pollastre, etc., i al final acabem fent la mateixa salsa, i nosaltres, en aquest cas, el que hem pensat de donar-li una mica més de valor, diguéssim, al pollastre, a través d'aquestes verdures ben sofregides, que marqui, diguéssim, el que seria la tendència de la salsa. Mireu, ara ja les verdures ja estan ben potxadetes i hi ficarem un parell d'ingredients més que ens feien falta. Una mica de tomata concentrada i una cullerada de pebrot de romesco. Tot això ens donarà una mica de tonalitat a la salsa. Molt bé, mireu, aquí ja tenim les verdures completament sofregides i ara ja és el moment d'incorporar-les amb aquest cassonet, que és on tenim el pollastre marinant-se, on també afegirem el nap i, per últim, l'aigua mineral. Fiquem el nap aquí al costat mateix, per exemple, i per sobre 1 litre d'aigua mineral. I ara, a partir d'aquí, el temps de cocció serien aproximadament uns 50 minuts.
Amb 50 minuts aquesta cuixa quedarà completament cuita. I per altra banda, quan faci ja uns 20 minutets que aquesta cuixa, vull dir, està en cocció, hi trauríem el nap. El nap té dues coccions, ja ho he comentat abans. Per un costat aquí l'hem d'escaldar, l'hem de començar a coure una mica i l'acabarem fregint amb aquell oli de gambes. Vinga, 50 minuts a partir que l'aigua comenci a bullir. Mireu, han passat els 50 minuts i tenim ja la cuixa cuita. Abans, jo comentava, quan havíem passat els primers 25-30 minuts, el que hem fet ha sigut treure el nap. D'aquesta manera, com que li hem de fer una segona cocció, doncs s'ha anat refredant i agafarà tota la textura. Ara, què farem amb aquesta cuixa de pollastre? Doncs esperarem que refredi aquí dintre, en el seu propi suc de la cocció. I a partir d'aquí el que farem serà ficar-la amb paper film a la nevera per poder-li donar una forma bonica i ja l'aniríem a presentar. Anem a fer la tercera part i última de la cocció d'aquest pollastre amb gambes i naps. Anem a fer un oli de gambes. Com fem aquest oli de gambes? Doncs molt fàcil. Agafem les pells de les gambes que farem servir pel plat i les posem, molt important, amb oli fred. Oli d'oliva completament fred. Fiquem també uns elements aromàtics, uns granets d'all, una mica de bitxo, unes fulles de llorer i, per últim, un puntet de sal. Important, repeteixo, l'oli completament fred. I ara ja, una vegada ho tenim tot aquí dintre, sí que és quan posem el foc, fiquem l'oli, o el foc, perdó, una mica a una temperatura alta i esperem només que aquest oli comenci a fumejar. Molt bé, aquí tenim l'oli que hem colat, l'oli aquell que hem fet amb les pells de les gambes i hem aromatitzat. I ara el que fem és, amb la mateixa temperatura de l'oli, coure per un costat les gambes, d'això en diríem confitar, i també acabarem de fer la segona cocció, així ho deixarem reposar una miqueta, aquest nap. Molt bé, mireu, tenim ja tots els ingredients per poder fer el muntatge del plat. Tenim ja el pollastre, que l'hem anat tallant, el nap, que l'hem cuit i després l'hem confitat, tenim les gambes aquestes que s'estan acabant de confitar amb aquest oli meravellós que hem fet de gambes i tenim la salseta, que la salseta és tot allò que hem fet servir, totes aquelles verdures que hem fet servir per fer la cocció del pollastre i que les hem colat i les hem reduït una mica fins que ens queda aquesta salsa. I ara ja anirem al muntatge del plat. Salsegem amb aquesta reducció de les verdures que hem fet de la pròpia cocció d'aquest pollastre ecològic, pollastre, us recordo, de la raça penedesenc. Molt bé, acabem el plat amb una picada de fruits secs, avellana, que és molt de casa nostra, amb una mica de julivert.